un biberó i una llet a mida per a cries de ratpenat, una bona sala de musculació per a joves gamarussos o 10 racions diàries d'insectes per a polls de falciot són algunes de les atencions especialitzades necessàries per als pollets i cadells d'espècies protegides com aquestes. Els centres de fauna de la Generalitat són l'espai de referència per atendre i acollir aquests animals. Tenen l'expertesa i la capacitat de garantir un futur a les cries de fauna salvatge que no han pogut créixer en llibertat. Legalment, els centres de fauna són el lloc on ens hem d'adreçar si mai trobem una cria desvalguda de qualsevol animal salvatge. No hem de pretendre criar-les mai a casa, per molt que ens pugui semblar fàcil o en tinguem la temptació. La tinença de qualsevol espècie protegida, a més, és prohibida. Els polls d'ocells caiguts del niu, com ara les orenetes, necessiten ser alimentats periòdicament. A centres com el de Torreferrussa, cada primavera se n'atenen milers, cada espècie amb els seus requeriments específics. Uns altres cadells molt delicats són els de ratpenat. Als nostres centres de fauna s'hi ha desenvolupat una llet especial que en garanteix la supervivència. Tant els ocells més menuts com els rapinyaires, petits i grans, necessiten espais d'adaptació específics abans de ser alliberats a la natura, i en tot moment s'ha de vetllar perquè els animals no s'acostumin a les persones. Hi ha també casos molt clars en els quals no hem d'intervenir. Els polls de rapinyaires nocturns, com ara els mussols i els gamarussos, poden semblar perduts quan surten del niu, però de ben segur que els adults els vigilen amagats no gaire lluny. Cal deixar-los allà on són, o com a molt posar-los en un lloc segur, lluny del trànsit o de gossos i gats. Els pares els atendran quan hi hagi tranquil·litat o quan fosquegi. Una altra troballa clàssica són les cries de cabirola al bosc, que les mares deixen en un racó tranquil mentre s'alimenten, confiant en el seu camuflatge. Per desvalgudes que semblin, i adorables no es pot negar, no s'han d'agafar mai. Ni tan sols tocar-les, la nostra olor podria treure un predador. Criar-los a mà, a més, seria la millor garantia perquè no puguin tornar mai a la llibertat. Amb la responsabilitat de tothom i la feina dels professionals dels centres de fauna, fem possible que milers de cries i polls de fauna salvatge protegida puguin tornar a la natura i jugar el paper que els pertoca als ecosistemes.